El circuit Reebok Fragrances ha tancat temporada coronant els mestres del pàdel en cadira de rodes. Pau Martín i José Luis Montoya Monti s'han proclamat vencedors aquest darrer cap de setmana de l'última cita del circuit de pàdel en cadira de rodes Reebok Fragrances. Hola, em dic Susana Rodríguez i la participació en el circuit català de pàdel amb cadira, primer circuit català que es fa de la Federació Catalana de Pàdel, la veritat és que ha sigut espectacular, l'organització és molt bona, estem molt contents, tots els jugadors en general, o sigui que és una cosa que és molt d'agrair també. I concretament la participació també en el màster d'avui, en el màster final d'aquí al Club Padelarium. La veritat és que som moltes parelles, som totes les parelles que hem passat durant tot el circuit, han participat en el màster, o sigui que també molt d'agrair als jugadors també. Les pistes del Padelarium Gavà han estat l'escenari on s'ha celebrat aquesta competició, impulsada per la Federació Catalana de Pàdel i que ha celebrat la prova màster, un campionat amb la participació de 10 parelles. Per nosaltres és un orgull tenir aquí el torneig de cadira de rodes perquè des d'inici fa 9 anys que vam obrir el club i ja el vam construir premeditadament amb tots els espais perquè fos accessible des d'inici a tot el que és el pàdel en cadira de rodes. Des del principi vam començar amb uns tornejos que ja existien, però més endavant es va fundar la CEPA amb la Susana Rodríguez i tenen instaurada aquí l'escola de pàdel, els tornejos i a part és el primer any que fem el circuit en cadira de rodes a través de la Federació Catalana de Pàdel, que com a vocal de la federació estic supercontenta que ho haguem pogut fer i que fem el màster aquí. Martín i Monti han conquerit la final davant Joan Camp i Jordi Gutzens, els que han derrotat per un resultat de 6-0 i 6-2. Els campions han accedit a la final després de desfer-se per 6-0 i 6-2 en semifinals a la parella formada per David Moreno i Francisco José Ortega, mentre que els finalistes s'han imposat en semifinals també per 7-6 i 6-3 a Isaac Mateos i Marc Garcia. I en nom de Padelarium el que volem dir és que estem encantats de tenir aquest últim torneig de la temporada aquí a Padelarium, que és un orgull veure'l jugar, us animo tots a veure'l jugar i ha sigut un gran èxit tenir 10 parelles per aquest slam i encantats de tenir-los aquí. Des de la Federació Catalana de Pàdel s'assegura que els satisfà el treball realitzat aquesta temporada amb la posada en marxa d'aquest circuit i que s'agraeix a tots els clubs la seva implicació i també als jugadors i jugadores. La Federació Catalana de Pàdel continuarà apostant per aquesta competició i millorant el circuit de pàdel en cadira de rodes Reebok Fragrances de cara a l'any 2023.